En aquest ben dit parlarem dels verbs que es componen de tenir o tindre, sobretot en referència al participi tingut, tinguda. Comencem dient que l'infinitiu presenta una doble forma possible, tenir o tindre. La primera, tenir, és la clàssica, la col·loquial al sud valencià i la més general en tota la llengua. Tindre, que és l'habitual de la majoria del valencià, és de formació més recent. Les dues formes s'admeten en la llengua oral i escrita, però tenir és la considerada preferent en la majoria d'obres de referència, almenys en els registres formals. La semblança formal amb verbs com atendre, entendre o estendre, que fan el participi en és, esa, atès, atesa, entès, entesa i estès, estesa, han afavorit que es trasllade indegudament aquesta terminació a alguns compostos de tindre. I així sentim o llegim de vegades formes com l'han detesa per falsificació de moneda, han posat els detesos a disposició judicial, abans havia obtès altres premis literaris, sempre hem entès la mateixa opinió i li han retès un 25% del sou. Recordem que en els verbs compostos de tindre o tenir el participi és sempre tingut, tinguda, i per tant, les frases anteriors s'han de dir així. L'han detinguda per falsificació de moneda. Han posat els detinguts a disposició judicial. Abans havia obtingut altres premis literaris. Sempre he mantingut la mateixa opinió. I li han retingut un 25% del sou. Notem també la diferència entre atindre o atenir, que sempre es conjuga amb pronom, atindre's o atenir-se i atendre. Atindre's vol dir ajustar-se a una norma. Ens atindrem a les instruccions, al que disposa la llei, a l'opinió majoritària, mentre que atendre amb la preposició a vol dir estar atent a. Atent al que et diuen els teus amics. I, sense cap preposició, significa prendre en consideració. No sé si atendran les nostres demandes. Ben dit, les formes correctes són detingut, obtingut, mantingut, retingut i similars. I cal distingir entre atindre's o atenir-se, que vol dir ajustar-se a una norma, i atendre, que vol dir estar atent o prendre en consideració.